Jo podria viure perfectament només de vegetals. Si segueixes els ritmes de la naturalesa, vas tinguent producte tot l'any. Sempre diguem que no hi ha cap producte que aguanti els 4 mesos que dura una temporada, però es tracta d'adaptar-ho a lo que ens dona l'hort, a lo que ens dona la natura. Welcome to La Garrotxa! L'hort el treballem amb les bases de la permacultura i agricultura ecològica i l'idea és doncs, tractar l'hort com si fos un ecosistema natural. Som-hi, anem a mirar les gallines si tenim algun ou. Som-hi. Jo crec que tenim suficient, no?, per fer el plat. Sí, de sobres. Doncs avui cuinarem una recepta amb calçots i romesco, una recepta típica de la cuina catalana. Necessitarem els alls, les avellanes, el pebre vermell, calçots, nyores, tomates, oli i vinagre. En primer lloc agafarem les nyores i les hidratarem amb aigua. Entretant, hem d'agafar els tomates, netejar-los i partir-los pel mig i els enfornarem, els escalivarem, vaja. Així és. Vale. Els grans d'alls, agafem aquests. Sí. Uh-huh. I posarem un... I alguna cabeça entera, també. Sí. Ah. Com sempre, com més bons són els ingredients, doncs més bona sortirà la recepta. És una salsa molt mediterrània, amb fruits secs, que són calòrics però també molt energètics, i serveix per acompanyar molt de plats, no només els calçots, sinó també per qualsevol verdura. Ara has, amb una cullera, una punta de ganivet, has d'anar recuperant tota aquesta carn. És una feina entretinguda, però que li dona aquest gust tan característic, el romesco. Triem l'arrel i les fulles més verdes. Tot això llavors ho podem tornar al galliner, que les gallines estaran felices. Exacte, el nostre hort ens agrada molt aprofitar el que és totes les restes vegetals per fer compost. Trauré la safata per poder fer la salsa de romesco i escalibrem els calçots. A veure, això ho deixem aquí. Veus que bé? Perfecte. Ara, un cop hem ben escalivat les tomates i els alls, ho anirem pelant. No, i a més el que té de molt pràctic és que se'n pot fer moltíssima quantitat. Tu fas una bona safata i es guarda moltíssim. Tenim l'oli on hem fregit les avellanes i posem el pimentó. Com que encara és calent, se'ns fon bé amb l'oli, s'integra perfectament. I és l'oli que farem servir a l'hora de fer el romesco per fer l'emulsió. La carn de nyora, que és aquest puré que hem tret de la pell de la nyora, i dona molt de gust. Hi falta sal, però molt bona. Doncs va. Escalibrem els calçots. Una base de tartaleta de pasta brisa. El romesco. I amb aquests calçots farem una tartaleta que al restaurant Les Cols ens agrada molt de servir. Tartaleta de romesco i calçots. O tartaleta de calçots amb romesco. M'agrada molt, a mi m'agraden molt els llibres petits i m'agrada molt rellegir-los moltes vegades. Sempre trobo que cada vegada hi veus una cosa nova. El llibre del Té m'agrada molt i aquest d'en Joan Margarit també. A mi m'ha influenciat molt en Michel Braz, que des de petites, bueno, quan hi anàvem realment al trot, que fa amb les verdures i les flors, trobo que és molt, molt interessant i que té una visió molt poètica i bonica de la gastronomia. I llavors un altre que també m'ha influenciat molt és en Ferran Adrià. Que penso que el treball que està fent en quant a investigació i a documentació és superimportant i a mi m'encanta.